en públic, no? I una mica tenir més coneixement sobre això i, bueno, potser és una cosa que fem habitualment i a vegades ens falten una mica de recursos, doncs bé, ella ens donarà unes pautes i ens ajudarà una mica amb aquest tema. Bé, doncs, bon dia. Com ha dit la Núria, em dic Magda, soc periodista, per tant serà com la, jo crec que els 35 minuts o 40 o 45 que duri això més estranys, perquè probablement no serà del vostre àmbit. El que passa que sí que intentarem, a mesura del possible, és que les presentacions que vinguin a partir d'ara doncs, siguin diferents i per tant sigui també més fàcil convèncer i captar l'atenció dels que tingueu a davant. El que intentaré és fer dues coses, és primer de tot veure com podeu fer una presentació oral per arribar més fàcilment al públic que teniu davant, en funció del que hi hagi en cada moment. Per tant, a nivell de com organitzar la presentació, de guió, d'estructura, de fer una presentació, i després també elements que són imprescindibles, que són els elements, diem, no verbals, és a dir, com parlem, quin to utilitzem, com què fem amb els gestos, com ens posem davant del públic, perquè aquest públic d'avui potser probablement és proper, no? Potser tots us coneixeu, heu coincidit en algunes vegades, però a vegades podeu estar en una conferència o una ponència que el públic que teniu davant no el coneixeu. No? He de dir que quan passareu més nervis és quan els que teniu davant us coneixen de pe a pa, perquè els que no us coneixen no tenen res de, no esperen res de vosaltres. En canvi, quan el públic és molt proper és quan els nervis passen a tot. És a dir, no els pots controlar de cap manera perquè realment tu saps qui tens davant i per tant qui és el que et poden esperar de tu. El que intentaré és, en la mesura possible, és això, que aprengueu a controlar aquests nervis i aquesta por, i que alhora intenteu ser originals a l'hora de fer les vostres presentacions, perquè això vol dir que aquests 35 minuts no els patireu, sinó que els acabareu gaudint. Val? Començo amb això que us deia ara, que és perdre els nervis. Jo crec que és el que posa més nerviós. A mi no hagués pogut passar que ara comencessin a tremolar les cames, un tremol és la veu, que és el que passa sempre quan et poses davant d'un públic i que no el tens controlat. No? Què cal que tingueu present quan us diuen el dia, avui és dia 20, no? Doncs el dia 20 d'octubre haureu de fer una presentació, podeu participar en aquestes xerrades i heu triat aquest tema, poseu-vos a treballar. Primer de tot heu de pensar qui teniu a davant. Us coneixeu, no us coneixeu, tots som del vostre àmbit, de la vostra especialitat, tindran controlat el vocabulari, el llenguatge, el que jo utilitzaré. Primer de tot us heu de preguntar això, perquè si són especialistes també de pediatria potser ho tindreu molt controlat, però si són de qualsevol altra especialitat us haureu de fer aquesta pregunta. Per tant, abans de posar-vos a començar a emplenar papers i mirar qui poso i què em faré el PowerPoint i què hi va fer... No, què tinc a davant? Què és el que vaig a preparar? Són preguntes que no us fareu perquè tirareu pel dret, us posareu a preparar el PowerPoint, a buscar imatges i textos i a intentar que tot quedi ben escrit, no? Fer un guió superben escrit de punta a punt, allò perquè després el puga llegir i em senta tranquil·la. Doncs no. Anem a fer-nos unes preguntes i després ja ens posarem a preparar la nostra presentació. Primer això, qui tinc a davant? No? Amb qui em dirigeixo? L'altra cosa, quin és el seu nivell de coneixement? Perquè és molt important, no? Si ho feu per pediatres, probablement a l'arbre que el coneixeran, no? Però si el que teniu a davant són un grup de pares i mares, utilitzaran el mateix arbre que vosaltres? Segur que no. Moltes paraules se us escaparan i quan vosaltres l'utilitzareu, ells se sentiran interfeixos perquè us diran, no us estic seguint, és a dir, m'estàs dient una paraula que per mi és incomprensible. I potser també té un gran nivell d'estudis, però per a ell pot ser totalment incomprensible allò que li estàs explicant. L'altra cosa, que és el que posa més nerviós, la durada. Costa més una presentació de 10 minuts que una de 45. I la durada només es controla d'una manera, havent assajat a casa. Havent posat la gravadora i tenint comptabilitzat què és el que vas a fer. Dic això de la durada perquè sovint passa, no? Dius, tindràs entre 10 i 15 minuts per la presentació i n'acabes fer 25, no? O en tens 45 i en 35 ja has acabat perquè dius, jo no sé més què explicar, no? M'he posat tan nerviós i he començat a carregar tan ràpid que al final els minuts han passat molt ràpid. Això és també molt important perquè a l'hora que prepareu la presentació heu de tenir en compte quanta estona haureu d'estar parlant. I dic d'assajar perquè el més fàcil és que poseu a preparar un PowerPoint, feu un bon guió, l'estructureu, però mai us poseu a casa amb el mòbil, la gravadora, a veure quants minuts dura, no només quants minuts dura la presentació, sinó com ho he fet. No?
perquè el més fàcil és tenir-ho tot interioritzat, no? Els conceptes molt, molt clars, però mai assajant-ho. No cal fer-ho davant del mirall, perquè ja veig com mateix a vegades encara posa més nerviós, és tan senzill com posar la gravadora i seure davant el fill, la parella o qui sigui, perquè et vegin, perquè puguin controlar-te i puguin dir aquí t'has perdut, aquí jo no et seguia, potser els teus et seguiran, però jo no et seguia. I això és molt fàcil, perquè realment són persones que et coneixen i tiran les coses amb molta sinceritat. Per tant, abans de tot, abans de tenir moltes... pregunteu-vos totes preguntes més bàsiques i assageu a casa. Dic això d'assajar a casa perquè estic convençuda que molts, avui us haureu passat molta estona estudiant i preparant la presentació, però ningú s'haurà preguntat amb la gravadora quants minuts havia de durar, si s'ha adequat el temps o no, ni ho ha assajat a casa, és a dir, bueno, com que ja més o menys, ja ens ho direm. Però és molt fàcil perquè llavors també us donarà molta més seguretat, perquè sabeu, no només controlareu el que aneu a dir, sinó com ho aneu a dir. I després l'altra cosa que és el lloc. Jo avui venia amb un desavantatge, és que jo no sabia com era aquesta sala, perquè primer m'havien dit que era l'auditori de l'Arnau. I dic, bam, aquest lloc ja el conec. Però aquesta sala no sabien si seria petita, si hi hauria una tarima molt més alta, si seria més baixa, si al mig hi hauria un passadís i em podria moure per aquí. Per què dic això? Perquè sempre que pugueu, sapigueu on aneu a fer aquesta presentació, us ajudarà. Primer tot us tranquil·litzarà, perquè direu, va, aquest lloc ja me'l conec. I dos, us ajudarà a saber com us podeu moure per l'espai. Què és el més fàcil? Fer això. La cadira dona seguretat, no passa res, però la cadira dona seguretat. Aquí hi ha la gran sort que aquesta pantalla és superpetita, però a molts llocs hi ha una pantalla de dos venedors davant que l'utilitzem de protector. Però protector vol dir que a més ens tapa la cara, per tant els altres ni ens veuen. Seguim el PowerPoint, perfectament concentrats, la gent no sap si estàs parlant amb la pantalla o amb el públic que tens a davant i tu estàs molt tranquil perquè gairebé podríem dir que ningú et veu, no? Això és el més fàcil. Però si el que us teniu a davant us coneixen, el que he fet a l'inici, jo no us coneixia, però m'he atrevit, és fer això, perquè quin sentit té que em posi aquí dalt? Si us he de parlar a vosaltres, si sé el que us vaig a dir, si a més puc estar al vostre costat perquè som companys que probablement demà treballarem junts, no? Quin sentit té que em posa dalt d'una gran tarima i em tapa amb la pantalla de l'ordenador? Si us conec, us miro i interpel·lo directament a vosaltres, no? Perquè realment no hi ha cap barrera que ens impedeixi poder-ho fer d'aquesta manera. Si hagués un passadís al centre, a més em podria costar els ulls allà dalt fons, ho podria per aquí, eh? Però aconseguiria molt més ràpid captar la vostra atenció, no? Perquè hauria trencat la barrera de jo explico, vosaltres em seguiu. De la mateixa manera que no cal que digui si hi ha alguna cosa en algun moment que voleu preguntar, pregunteu, perquè això és una conversa i per tant interpel·leu quan vulgueu. És molt important això que deia de l'espai, perquè si tu controles i t'has posat aquí al costat i per tant ja he perdut aquesta barrera, ara ja em sento més tranquil·la. Ja no hi ha res que m'impedeixi poder parlar amb vosaltres, no? I perquè el que us posarà més nerviós sempre serà les cames, no? Les cames a vegades tremolen o tremola la veu i quan tu et mous, això ho dissimules. Si algú et veu així o amb el paper que et tremola les mans i per tant vas a moure el paper, tu només veus la teva mà i els altres només pateixen perquè ho estàs passant fatal, no? Per tant, si et mous, això ho evites i a més si et tremola la mà però tu vas caminant aquesta mà quieta així, i es veu moltíssim, si tu vas caminant i et vas mover tu mateixa, acabaràs de deixar de tremolar perquè ja estaràs còmode a l'espai en el qual et trobes. Dit això, abans ho dèieu començar, el públic més, el que coneixeu més, el més fidel, és el que sempre passareu més nervis. Per què? Perquè poden pensar o et poden veure nerviós, no? I per tant sabran que tu ho estàs passant fatal, una persona que no et coneix, no saps si tens la cara més vermella o menys, si tremol més la veu o menys, o no saps si realment tu en saps d'aquest tema, no? Per tant, el públic que més coneixeu és el dia que us posareu normalment més nerviosos. I és llavors quan més heu d'assajar, quan més heu d'intentar controlar tot allò que us posa nerviós. Una altra cosa és buscar la manera d'interpel·lar-vos ràpid, no? Jo he començat la presentació dient probablement és els 35-45 minuts més estranys que tindreu aquest matí perquè les altres vegades us sentireu molt còmodes i són sobre el vostre tema. Això podíeu pensar que era improvisat. I no hi ha res mai improvisat quan poses davant d'un públic. Has de buscar sempre aquella frase, aquell element que et permetrà connectar al primer moment amb el públic que tens davant.
És a dir, no hi ha res a nivell... Si pots un exemple personal, que us hagués pogut explicar... De fet, per aquesta mateixa xerrada fa uns dies vaig començar d'una altra manera, que vaig dir... jo fa uns quants mesos que volto per hospitals a fer això i perquè vaig fer un llibre amb protagonistes del món sanitari i això m'ha permès entrar i conèixer-vos a tots vosaltres. Aquest hagués pogut ser una altra manera de començar, que ja de seguida haguéssiu vist que, malgrat no ser del vostre àmbit, no sóc un extraterrestre, no? Per tant, llavors ja m'hagués guanyat la vostra confiança, la vostra atenció d'entrada, no? I això heu de buscar-ho sempre. Si teniu al davant un públic que us coneix molt bé, busqueu aquella frase per començar que us permetrà connectar amb ells. I si no el coneixeu, potser heu anat a fer aquesta xerrada a Barcelona i hi ha un altre element que us relaciona amb aquell hospital i, per tant, la podeu utilitzar per començar. Pensem sempre, perquè el que no penseu mai és la manera com començar. El més fàcil és dir bon dia, bones tardes, però hi ha un element més que és connectar directament al públic i després del final, que ja en parlarem, però al final sempre és allò al silenci i espero que m'aplaudeixin, perquè no saben si he acabat o no, però al final acabem deduint que sí, no? Per tant, això és el cas, és allò, és el més important perquè us donarà seguretat de dir jo sé perfectament com començaré i sé perfectament com acabaré. El de dins, que ho aniré desenvolupant perquè només ho sé jo. Per tant, els altres no tenen per què posar-se nerviosos. I una altra cosa que és important és, perquè és el que acaba posant més nerviós, és això de dir, pregunteu com vulgueu, no? Heu de començar a preveure si us faran preguntes per on aniran. Perquè el que us pot posar més nerviós és dir, ostres, no sé què em preguntaran, i si em pregunten sobre això i no ho sé com en sortiré, què passarà si algú em qüestiona alguna cosa que... Penseu. Si penseu en les possibles preguntes o les possibles, no? Què pot passar durant aquests minuts que doni la presentació si a més a més al final hi ha un torn de preguntes, no? Intenteu fer-vos aquestes preguntes vosaltres mateixos, tenir les respostes més o menys controlades i això també us traurà nervis de sobre perquè sabeu perfectament que controleu tots els elements. I no hi ha res que us pugui escapar. Fins i tot aquell que busqui la pregunta més punyetera tindreu una possible resposta. I si no, la manera de evadir-la. De dir, avui no ens centrem en això, farem un altre dia, però espavila't per aquí perquè potser pots aconseguir alguna cosa. Dit això, ara anem al que segur que feu sempre molt bé, que és això, preparar un PowerPoint, preparar una bona presentació i tenir un guió molt clar. Si és així, si sempre ho feu més o menys bé, quan us heu fet les preguntes inicials, qui tindré davant, en quina auditoria estaré, quines preguntes em poden fer, us poseu directament a preparar el PowerPoint, una diapositiva darrere l'altra, o abans dieu, començaré així, acabaré així, i ara vaig a fer un guió. Un guió vol dir esquemàtic, punt 1, punt 2, punt 3, inici, desenvolupament i final. Abans de posar-te a buscar quines fotografies o quin text posaràs a la presentació, preparar el guió, d'inici a final, amb un full esquemàtic, tres punts, ja està. Inici, desenvolupament i final. Fer això us ajudarà a estructurar les idees, és a dir, vull començar per aquí, després explicaré això i arribaré al final. Perquè això després us ajudarà a preparar el PowerPoint. A l'inrevés, el que fareu és començar a posar informació al PowerPoint perquè quedi tot allà dins i acabareu tenint un PowerPoint de 50.000 gràfics petits, que el que estan davant no poden ni seguir perquè l'has passat tan ràpid la diapositiva que no hem vist ni que hi havia un esquema, amb imatges petites i números petits que ningú pot veure i amb molt text, perquè tu el puguis llegir, però els altres no et seguiran o no et contaran a tu. Us heu de quedar amb aquesta idea. Una diapositiva, una idea. Res més. És millor que fiqueu 50 diapositives i a cada diapositiva hi hagi un gràfic o dues frases, que no fer un PowerPoint de 10 diapositives amb cada diapositiva 3 gràfics, perquè aquests 3 gràfics no els pot veure ningú. És impossible que puguis, en un minut i mig que tindràs la diapositiva posada, veure aquell gràfic, controlar tots els elements que hi ha, la informació que recull, és impossible. Ningú, ni tu. Ni tu que te'l tens tan interioritzat podries explicar-lo en un minut. Per tant, una diapositiva, un gràfic. Si el PowerPoint té 56 diapositives, és indiferent. La qüestió és perquè probablement ocuparà els mateixos minuts de conversa. El més important és que la persona que tens a davant et segueixi. Per tant, un gràfic, una imatge, dues frases. Això de posar text de principi, veieu que aquí gairebé no hi ha de text. Però si comencés, podríem copiar dos paràgrafs sencers d'una malaltia que volem explicar. La persona que davant ja no t'escolta, perquè intenta llegir aquests dos paràgrafs que són eterns.
i o els intentes llegir o intenta que tu els llegeixis, per tant, tu ja no estàs pensant ni veient el que tens a davant, el que estàs fent és anar llegint tot el que t'has posat, perquè no fos cas que una paraula digués diferent del que hi ha al PowerPoint, aquesta és l'altra, no? O sigui, m'he preparat un guió també, he fet un gran guió, a més m'he redactat tot el que vull dir, i com que m'ho he redactat, ara ho diré textualment igual que com ho he escrit. I si no em surt una paraula o un adjectiu igual, ja em poso nerviós perquè terratrèmol. Però si tu ja saps el que vas explicar, perquè necessites utilitzar el mateix llenguatge, pensa tu, i avui et sortirà diferent que com ho vas assajar a casa, però el missatge serà al final, perquè el mateix, perquè serà el que tu vols m'explicar, no? Doncs, una diapositiva, una imatge, res més. I una altra cosa, les paraules clau, les frases clau que us ajudaran cada diapositiva a tenir clar el que aneu a dir, no? I a trencar el gel. Perquè si jo no hagués començat dient que avui ara aquests 45 minuts eren els més estranys que teníeu tot el matí, i això no m'ho hagués ni preparat o no ho hagués pensat, no hi hagués pensat, què hagués pogut passar? Que em poso aquí davant, vosaltres no sabeu qui sóc, què carai fa aquest aquí? Jo no sé com començar, silenci, ja està, els nervis triplicats i no tens la manera com guanyar-te el públic que tens a davant. Per tant, heu de pensar fins i tot aquella petita broma que voleu fer, aquell comentari que utilitzareu, aquell exemple, és a dir, els heu de tenir tots planificats. Perquè la improvisació s'ha de preparar, no hi ha res que surti sol, sobretot a més quan tens un públic a davant i per tant el nivell de pressió i nervis s'accentua. Un bon guió. Però un bon guió no assegura una bona presentació. Perquè tu pots tenir un guió perfecte, unes diapositives genials. Però, clar, et poses aquí davant, com deia abans amb l'ordenador davant, perquè gairebé em protegeix. Quiet, les mans aquí, com si això fos en un estaquiró, i si ara jo segueixo així, em direu, ets una maleducada, encara no m'has mirat pels ulls. Si jo continuo mirant aquí, semblaré estrany, és impossible que jo continuï parlant i mirant la diapositiva i no us miri vosaltres, si sou vosaltres els que esteu escoltant, no? Això és molt fàcil, és molt fàcil que passi, no? Perquè si no us he de mirar, em sento més còmode, vosaltres no m'esteu jutjant, o sigui, no us estic veient, jo continuo mirant el guió i vaig llegint una diapositiva darrere l'altra. Si us heu perdut, ja no ho sé, perquè tampoc no us he vist la cara. Doncs no. Busqueu aquells elements que us facin aixecar de la cadira sempre que sigui possible i que us facin trencar la por. Jo n'he portat alguns que sempre van molt bé. Abans deia el del paper. Va bé el paper perquè a vegades dona seguretat i perquè si és molt esquemàtic, no com això. Això és infernal. Només hi ha lletres, això no serveix per a res, perquè l'únic que puc fer és que vagi llegint. Si és esquemàtic, per tant, ja ens he apuntat quatre idees claus i només ben mirant-les per seguir el guió, això funciona. I l'altra cosa que sempre funciona és tenir bolígraf a les mans. Perquè si tu et mous, el més fàcil és que no sàpiguen ficar les mans, acabis parant com un espatiló, o et posis tan nerviosa que no sàpiguis què fer, no? Si tens un bolígraf a les mans, sigui si estàs assentat o estàs dret, sempre t'ajudarà. Perquè si les mans no saps què fer, com a mínim, el boli anirà d'un costat a l'altre. I a més a més, si em tremolen les mans, em donarà seguretat i per tant aconseguiré parar, fer de barrera. Hi ha elements com aquests que semblen poc importants però que ens ajuden a controlar la situació, no? El bolígraf ens permet controlar la situació, el tenir un guió molt estructurat ens permet controlar la situació, el fet que no hi hagi molt text a la presentació ens permet que no ho puc llegir, per tant, ho explicaré de la meva manera. No hi haurà res més més fàcil que això, és a dir, si jo no tinc un text llarguíssim, aconseguiré veure, no?, realment què vaig explicar en cada moment, no? I aquesta frase que sembla típica, tòpica, no?, una imatge val més que mil paraules, és exactament així. És a dir, busqueu una fotografia, vosaltres l'heu posat ara a la darrera presentació que he vist, hi havia imatges. Les imatges probablement són més explicatives a vegades que un gran text que en aquell moment tu no pots llegir, perquè no tens temps material per fer-ho, no? Una altra cosa, ara us semblarà que dic una disbarat, però és així. Si jo ara avui hagués vingut amb uns talons de pam, quan hi havia tres esglaons, una jaqueta que em moleste o que hi ha un botó que no para de fer clec-clec, que per tant distreu tota l'estona al públic, i a més tinc tots els cabells a la cara, difícilment em sentiria còmode amb aquesta situació. Per tant, aquests elements que no són del guió
però que ens poden ajuntar a sentir-nos més còmodes també seran importants. No us poseu la sala de discurs normal el dia que podeu fer una presentació de drets i això no hi pensareu, però és important. O aquell anell que no pare de fer soroll i que tota l'espona se sent no, un soroll de fons i els que tenen davant en 3 minuts estan cansats de tu. Però no perquè la presentació estigui anant fatal, sinó perquè és que no poden seguir i només senten el soroll de fons que acaba distraient l'atenció dels que tenen. No? Per tant, més enllà del guió, que és molt important, més enllà fins i tot de tenir clar com busca aquelles altres coses que també t'ajudaran a sentir-te molt sol. Serà difícil de caigar per les escales, porto unes bambes, ja ho he fet expressament. No? És a dir, m'he de sentir còmode, he d'estar bé i he d'estar a gust. I altres coses que això sí que evidentment les heu d'assajar, perquè mai surten improvisadament. Són les que anem a explicar ara. La gestualitat, la mirada, el ritme i el silenci. Em diré, ostres, és que jo no sé, jo no sóc expressiva amb els gestos, les mans sempre les tinc aquí, posades, no, o no sé mai què fer-ne. Doncs un dia aprendràs a fer-ho. És a dir, simplement vol dir que t'has de posar davant del mirall o t'has de gravar tu mateixa i veure què passa amb les teves mans. Les tens sempre així, quan estàs dret explicant una presentació, les poses així, junes, no saps què fer-ne, prova-ho, agafa un bolígraf. A veure què passa. Ja he deixat... jo tinc l'acostum de moure's molt, no? Però clar, això també ha de ser controlat, no pot ser excessiu, perquè es pensaran aquí que estic fent una obra de teatre, no? Per tant, allò que deia abans de que s'ha d'assajar, tot s'ha d'assajar, també els gestos. Heu d'assajar davant del mirall o davant d'una persona que us tingueu prou de confiança, que pot ser un company, o pot ser el fill, o pot ser el pare, que et dirà, avui posaràs aquí davant i faràs d'espectador, no? I em dirà si m'he passat, si he fet el... És a dir, semblava que estigués fent aeròbica davant teu o si semblava un espatirot allò mig mort perquè no sabia fer, no? La mirada. Aquesta és la que costa més. Mirar els ulls dels que tens a davant. Perquè quina és la gran tendència? Sobretot si el públic el coneixeu. Anar a localitzar els dos o tres els quals tens més confiança i passar-te la presentació mirant-los amb ell. És a dir, si jo ara tota l'estona estigués tots mirant aquest costat d'aquí, que aquest l'hagués ignorat, arribaria un moment que us n'adonaríeu. És a dir, ah, molt bé, tens allà sentat aquella persona que et cau molt bé i et dona molta confiança, però els altres podem desconnectar perquè tampoc no ens estàs escoltant, no? Vull dir, no ens estàs mirant. És molt difícil mirar tot el públic que tens davant, però només s'aconsegueix d'una manera, autoimposant-ho, no? De dir, val, he mirat cap a la dreta i ara puc mirar cap a l'esquerra perquè els he de tenir tots controlats, no? I si algú veig que se m'està dormint o l'altre que li està passant alguna cosa, ho controlaré perquè no, els tinc tots localitzats. Això s'ha d'assajar. I com s'assaja? Posant 4 cadires a cada. És tan senzill com això. Repartides al menjador. I si tens 4 persones a casa, sentar 4 persones. I que vagin comptant cada vegada que els has mirat. Segur que el guany, sempre. Però els següents 2 minuts has d'aconseguir que algun altre sigui el guanyador, perquè això vol dir que t'hauràs obligat a mirar-los a tots. Em direu, és que clar, si cada vegada que he de fer això, o que he de fer una presentació, he de començar a assajar tantes coses, ja no cal que hi comenci, no? Perquè m'he de tenir més temps a preparar-ho que em preparar, no?, tota la part més teòrica. Això és cert, no ho podem fer en cada una, però sí que hi ha una vegada que us pot servir d'exemple per a totes les que vindran a darrere. Per tant, no ho heu de fer sempre, no? Això és una cosa que anireu perfeccionant, però un dia ja és el primer. Per tant, un dia és el primer dia que heu de fer un bolígraf, us heu de posar davant del mirall i gravar, que us he dit, val, d'acord, ara ja seguim amb les mans. Un dia és el que heu d'aconseguir veure que davant no només teniu una persona, sinó que teniu un gran públic i per tant us l'heu de mirar tots. I un dia heu d'assajar altres coses, que és no parlar de forma monòtona. Si hagués començat tota l'estona dient, avui parlarem d'això durant 45 minuts, com aquest to de veu, al cap de 3 minuts, dormiríem tots, de dir, és igual que sigui l'hora del migdia, que heu d'aconseguir que hi hagi canvis en el vostre ritme de veu i que hi hagi coses a les quals hi doneu molta més importància i a d'altres a les quals passen més desapercebudes. Perquè és la manera que sabran els altres quan han de captar l'atenció i en el moment en què vas a passar la diapositiva per acabar-se amb silenci. No? Això no ho assajareu cada vegada que feu una presentació, però si us poseu la gravadora veureu si el vostre to és monòton o si en algun moment o altre aneu canviant el to de veu. I això s'assaja. I el primer dia surt millor i el segon encara millor. Perquè, i dic millor perquè el primer dia, com que ja ho estareu pensant, ja us sortirà millor que l'última presentació que heu fet, segur.
el ritme i el silenci. L'altra cosa que és molt important, el silenci. Clar, si jo començo a parlar de forma monòtona, durant 45 minuts, i en cap moment paro, primer de tot que m'ho faran, segur. I després, que arribarà un moment que diran, has passat davant, eh? Heu d'aconseguir silencis, que la persona que tens davant et segueixi tots els minuts que estàs parlant. Per tant, tu has de saber en quin moment has de parlar i en quin moment has de donar certa respiració. Però ho fem quan caminem, també ho hem de fer quan tenim un públic davant, perquè l'altre ha de tenir algun moment de descans, de dir, va, fins aquí. Us ho posaré com a exemple i a veure com seguireu molt, molt millor. Ara farem uns exemples en els quals vosaltres hi podeu participar, també, val? El que passa és que ara el que he volgut és fer una diapositiva que resumeix tot el que us he dit fins ara. Com veieu, molt text no hi ha. Simplement hi ha unes imatges que les pots utilitzar o no. De fet, n'hi ha massa. N'hi ha massa, perquè vosaltres teniu temps en un minut de fixar-vos exactament què estan fent tots aquests. És impossible. Hi ha massa elements verbals, de text? Potser no. Tot i que hi ha tanta distribució que tu et perdries. És a dir, si aquí només hagués de posar una sola imatge, que és la de la taula, perquè jo el que us volia dir és abandoneu la cadira i poseu-vos a davant. Si el públic el coneixeu, atenció-vos amb ells. Les altres no em serveixen de res, perquè aquestes fotografies no m'aporten res molt d'això. No? Però tendim a ficar unes imatges millor, no? Si no, aquesta part d'aquí que és quedat blanca i que hauríem fet una dispositiva mig buida, perduda, sembla que haguéssim desaprofitat l'espai, no? L'altre dia, gestualitat, reforçar les idees, component... He començat a ficar paraules que és com... Jo les puc utilitzar i us les he estat explicant. No cal que sigui un PowerPoint. A mi em poden ajudar a tenir el guió molt clar, però en aquest moment, aquí, a vosaltres no us aporten absolutament res. Jo les he posat perquè, clar, si no aquesta part d'aquí és que em quedava blanca, eh? Saps? I, ostres, què diran? Només he fet la diapositiva amb una sola imatge? Com s'entén això? Doncs probablement era el millor, perquè necessitava una imatge, perquè amb tot el que us he explicat. El que sí que era important, crec, si els altres et volen seguir i volen agafar quatre punts, és el quadre que us he posat a dalt. Que podria ser simplement la diapositiva, aquest quadre. El que us he preguntat, com us moureu per l'espai? Què en fareu del vostre cos i de les vostres mans i com us moureu? Quins elements de suport tindré? Tindré el guió a punt? Tindré un bolígraf? Em deixaré l'aigua ben a prop perquè... Mira, que ha fet, és un altre element, si ho vull tenir a les mans. I com el que davant, com em mouré, és a dir, com miraré la gent que tinc davant, aniré amb unes bambes amb uns talons i ho hauré assajat o no a casa, no? Realment, amb aquestes quatre frases, hauria pogut fer tota la presentació que he fet fins ara. No necessitava absolutament res més. I ja sabia el que us venia a explicar. Hauria pogut posar això, i si vull una imatge, no necessitava res més. De fet, segur que vosaltres no haguéssim necessitat res més. El que heu de tenir molt clar és que el que aneu a explicar només ho sabeu vosaltres. Si jo m'he descuidat algunes de les coses que preferiria dir-vos, vosaltres no ho sabeu. Si jo hagués pogut començar d'una altra manera i quan he arribat a la porta ho he fet diferent, vosaltres no ho sabeu. Si jo aquest PowerPoint l'hagués preparat en una sola diapositiva, vosaltres no us haguéssiu plantejat si faltaven les altres 10, no? És a dir, el més important és que vosaltres tingueu confiança en vosaltres mateixos. És a dir, jo m'he preparat, jo he fet un bon guió, jo ho he assajat, sé què he de fer en cada moment, jo controlo la situació. No hi ha ningú més que us preguntarà si aquell adjectiu que us havíeu escrit als apunts que havíeu fet abans, ara l'heu dit d'una manera o d'una altra. No us ho sabeu vosaltres. I això us donarà més confiança. Pensar-hi i aplicar-ho. I evitar, com us he dit, imatges, textos, molts, molts, molts gràfics, perquè els que tindran davant no els podran seguir. Hi ha coses... Ara, aquesta diapositiva es fa millor, no? És molt més clar. Ara, si voleu, fins i tot podríeu agafar punts i diríeu, no, vale, no, no, amb quatre paraules puc quedar-me amb tot el que he dit fins ara. Hi ha un títol perquè ajuda també a concentrar les idees si en algun moment concret ho necessites. I a més, hi ha una altra cosa que és molt important. No hi ha gaires colors. No hi ha gaires elements que em puguin distreure. És una diapositiva blanca, amb simplement un fons gris perquè quedi destacat. No hi ha absolutament res més. S'ha de posar
un PowerPoint amb un blau fosc i unes lletres blanques que són impossibles de llegir, però per aquell blau és xulo. Mai. Un fons negre en una diapositiva? Mai, perquè el fons negre, les lletres es llegeixen fatal, i que està a la tercera fila amb una lletra 12 és impossible que ho pugui seguir, per molt que no tingui miopia. Per tant, feu-ho fàcil. Poques imatges, pocs gràfics, poques lletres, molt neutre, i seguireu el guió segur. Perquè no només vosaltres, sinó els que teniu a davant. Estic convençuda que aquest, si em vaig a l'última fila, es llegeix igual de bé, malgrat tot, no? Perquè no hi ha res que et distregui. Ja saps, tens molt clar què és el que vas explicar. I és exactament el mateix que he dit abans amb unes altres paraules. Mira que he posat a dalt. Ho he canviat, eh? Naturalitat, deixa't anar, sigues tu mateix. Confiança en tu mateix. Et dirigeixes a tot el públic, per tant, el que us deia abans, que abans he posat mirada, ara és, ei, allà hi ha gent, i allà també, i aquí també, per tant, ja us controlant a tots. Capacitat de seducció, que això depèn de vosaltres, no? Busca les paraules que t'ajudaran a connectar amb el públic, mira com començaràs, com vols acabar, quins, fins i tot quina broma pots utilitzar al llarg de la teva presentació, i passar-hi amb els ulls, amb la mirada, com gestionaràs tota aquesta presentació. Ho he ficat amb unes altres paraules, però al final hauria pogut explicar-vos el mateix que la diapositiva anterior. És, busqueu la que us sentiu més segurs. Aquest resum no m'agrada, m'agrada molt més el d'abans. Però us l'he posat perquè veieu que cada presentació pot ser igual de bona si el que voleu és explicar el mateix, si vosaltres teniu clar què és el que aneu a explicar. Un exemple del que us deia això del volum i la velocitat i el ritme, no? De dir, ostres, assageu, no? Aquí ja us he posat un exemple que és molt estonto, però no poso aquí perquè ara anem a fer una cosa que és horrible, que és donar dues coses que era molt. Que us deia, assageu, no? Aquí hi ha 5 frases que en funció de com les pronuncies no tenen cap mena de sentit. El Tomàs pensa, el Pere està boig. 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 Ho veieu que l'únic que canvia són 3 signes de puntuació. No canvia res més. Però, en funció de com ho llegeixis, en funció de com ho expliquis, en funció de com ho diguis, no té cap altre. Té un sentit o en té un altre, no? Això és el que us deia perquè si us assageu i vosaltres a casa us poseu la gravadora i veieu com us escolteu vosaltres mateixos com ho feu, us adonareu que hi ha moments que esteu fent una exclamació que no toque. Hi ha moments que esteu corrent perquè voleu acabar la diapositiva barra i perquè us sentiu tan nerviosos, és com, assembla i com que allò no mossa gaire i a més no sé què passarà. Començo a accelerar, parlo tan ràpid que ja no em segueix ningú. Assageu també això, el ritme, la manera com entonareu les paraules, en quin moment teniu aquella idea que és tan potent que la voleu remarcar i per tant la direu encara més força i més vitalitat perquè, ei, quedeu-vos amb això perquè és el més important del que us venia a explicar aquí mateix. Aquests elements us ajudaran moltíssim a que la vostra presentació sigui més o menys el contingut bo, aconseguireu captar el públic que teniu a davant. Segur, perquè haureu perdut la por, mostrareu una seguretat que voldrà dir que ningú us qüestionarà el que esteu explicant i a més tindreu a tothom a la butxaca. Però abans us deia, ostres, està molt bé, no?, parlar, accentuar coses, marcar-les moltíssim, però també heu de tenir moments que l'altre tingui moment per parlar, moments d'explicar això, jo ho he d'interioritzar, perquè tu tens molt interioritzat, però jo no. I com seguim aconseguint això? Fent silenci i callant en determinats moments. Perquè a més ajudes a l'altre a tenir un punt, no?, de concentració. Respirar, fer pauses i fer silenci. Si jo ara callo un minut i mig, direu que alguna cosa ha passat. Però si us pregunto, heu assajat alguna de les presentacions que heu fet abans de venir? I no faré entenc que em respongueu. Però sí que us deixarà un moment de reacció, no? De preguntar-vos a vosaltres si realment ho hauria pogut plantejar d'una manera diferent, no? O us puc fer una pregunta d'interpel·lació molt directa de dir, ostres, hi ha algú que abans hauria preparat aquesta presentació d'una manera i ara ho faria d'una altra, si no us dono temps per pensar i continuo per explicar una altra idea, perquè us faig una pregunta, si no vols, no? És a dir, perquè faig preguntes a l'aire. Hem de tenir tots temps, també els que tenim a davant, a reaccionar, i això s'aconsegueix callant.
I si veieu algú que està apuntant, donen-li el temps suficient per prendre aquells apunts, no? Perquè si el que voleu és anar passant ràpid les diapositives, que tothom parlar molt ràpid, acabar els minuts com més aviat millor, treure-m'ho de sobre i no cal que t'hi posis, perquè voldrà dir que alguna cosa no et sents còmode o que fins i tot estàs mostrant que allò que estàs explicant no t'ho creus ningú. Calla, silenci. I l'altre element, que ja no sé si que està, sí, està gust meu, no? Bueno, no ho sé, crec que no. Anava pensant, crec que no. Però aquest és l'altre moment. És a dir, en el moment en què dieu, ostres, necessito parar, agafeu l'aigua, feu un bloc que ningú li passarà res, el que teniu davant, veuran que necessites veure, i tu tindràs un moment de relax i dius, ostres, ara m'anava a perdre, però seguiré, no? Tens un moment, ningú et qüestionarà que facis un bloc d'aigua quan portes 50 minuts parlant, però a tu et pot ajudar per seguir, per continuar. Provem això del silenci. Hi ha algú que vulgui fer de voluntari o és molt complicat que algú s'atreveixi? Ningú, no? Vinga, doncs, ja ho faig jo, Ramon. Sí? Va, vinga, va. Es tracta simplement de llegir això. Sí, millor. El silenci imposa. El silenci és essencial per causar un trencament entre unitats de sentit en un discurs, per provocar reflexió mentre ens mirem l'auditori. Callar en el moment adequat és més poderós que la millor frase que se'ns pugui ocórrer. Callar és dir moltes coses. A través del silenci estem mostrant la nostra seguretat davant de qui ens mira i escolta. No te l'havies llegit abans? És que no. Gairebé m'hagués atrevit que sí, eh? Veieu que parat? Ha anat fent pauses, ell mateix. Si jo començo a llegir això i dic, el silenci imposa. El silenci és essencial per causar un trencament entre unitats de sentit en un discurs per provocar reflexió mentre ens mirem l'auditori. Callar en el moment adequat és més poderós que la millor frase que se'ns pugui córrer. Callar és dir moltes coses a través del silenci. Si començo així, i a més llegint davant de la pantalla, és impossible que us entreu del que estic dient. Què ha fet ell? Ha dit, el silenci imposa. Una cosa. Va, ok, tot el mateix, va. El silenci és essencial per causar un trencament entre unitats de sentit en un discurs. Per provocar reflexió mentre ens mirem l'auditori. Ho és que he fet reflexió, ho dic d'una altra manera, perquè entenc que això és important, no? Per tant, hi dono molt més poder. Callar en el moment adequat és més poderós que la millor frase que se'ns pugui ocórrer. Callar és dir moltes coses. A través del silenci estem mostrant la nostra seguretat davant de qui ens mira i escolta. Veieu què? Un mateix text, llegit d'una manera o d'una altra, amb uns silencis o no, o sense fer-los. I a més, donant més valor a unes paraules, no té cap mena. És incomparable. És a dir, segur que el qui té davant ho veurà d'una altra manera. Com s'aconsegueix això si no estem llegint perquè estem preparant una presentació i tenim un públic a davant? Havent mossejat. Havent posat la gravadora o havent posat el fill a davant perquè et digués... Estàs corrent tant que ni jo, saps? Sempre que siguem una cursa de motos i no fent una presentació oral. No us cal fer-ho, és a dir, no vull dir que ara us heu de posar a preparar totes les presentacions que portaran més temps assajant-les a casa que fent-les, perquè em direu, no, és que és impossible, no tinc temps material per fer-ho, no. Feu un cop i veureu que diferents d'aquests elements els anireu agafant perquè vosaltres mateixos haureu guanyat confiança. Ja per anar acabant, us ho he dit al principi, això i és molt important. No hi ha res que s'improvisi. Si voleu semblar que heu sigut molt naturals, prepareu la improvisació. No hi ha res que sortirà perquè sí. Assajar en veu alta i en públic, com us deia, assajeu a casa o davant dels companys de dir «Ei, demà he de fer aquesta presentació, te la faig a tu abans», així em dius què. Assajar les pauses, assajar quan parareu, en quin moment de la presentació diràs «Espera, aquí puc fer una pausa, puc parar, puc donar un temps de resposta i després seguir». I una altra cosa que és molt important. Us deia que no heu de ficar ni grans imatges, ni molts gràfics, ni molt text, perquè la gent no ho seguirà. Hi ha una altra cosa que és molt important, és intentar ser original. No? Abans ho he utilitzat un joc, com a mínim, és fàcil que el públic et segueixi, no? Perquè en aquell moment les fiestes demanen plena concentració. L'altre és utilitzar paraules clau. Jo aquí n'he posat una. Dir, idees. Això significa implicació, decisió, esforç i actitud.
Potser marxaran sense recordar-se o no us recordareu dels fets al durant aquests 50 minuts. Però és fàcil que si jo utilitzo una paraula per sintetitzar quatre idees, a vosaltres us quedi molt millor. No? Perquè dirà, va, no me'n recordo exactament aquestes paraules que volien dir, però marxo amb això d'idea. Per tant, ja ho veuré, acabaré trobant o desenvolupant què és el que volia dir. Per tant, buscar paraules clau, buscar imatges que quedin, una sola imatge que puguis retenir, o intentar, en la mesura possible, que els exemples que posis siguin tan propers que tothom s'hi senti interpel·lat. No? És a dir, buscar un exemple del qual el públic que tenen davant no té per què conèixer, de vegades no ajuda. El que has de buscar és aquell exemple que tu tinguis molt clar, però el que tens davant també, no? Perquè serà molt més fàcil que puguis recordar el que li estàs explicant. I la cosa més important, com acabem? Perquè, sabeu què passa? D'aquesta diapositiva en aquesta. Moltes vegades és aquesta diapositiva i esperes que la gent acabi, no? Ah, he acabat, aplaudint-me perquè ja no m'he preparat al final. No, no, no. Heu de buscar la frase amb la qual acabareu. Perquè si no, hi ha algú que no sap quan aplaudir, l'altra frase és, ja està. Ja està, molt bé. O, bueno, ja està, saps? L'he segurat el moment de dir, bueno, crec que hauria d'haver acabat d'una altra manera, però com que no ho havia preparat, ara no sé com acabar. No? És a dir, quan us deia que heu de pensar de principi i final, vol dir això. El silenci aquest del final perquè la gent t'aplaudeixi es pot fer peu, encara que duri 3 segons. I el bueno, o el anar dient la frase aquella, sí, que són les paraules que a vegades anem repetim perquè ens utilitzen com a crossa, no ajuden. L'última frase l'heu de preparar. Assajar-la què vol dir? Dir, doncs espero que durant aquests 50 minuts us hàgiu quedat amb algunes de les idees que preteníem, que és que a partir d'ara prepareu els guions d'una altra manera i que a més davant d'un públic intenteu exposar-los perquè connecteu ràpidament, i si això vaig dient un xic i en cap moment faig cap pausa ni dono un moment de silenci perquè vosaltres aplaudiu, no el trobarem mai. Per tant, heu de trobar l'assaig a l'hora d'assajar-lo, probablement no cal que sigui la mateixa frase que heu dit a casa, però sí que heu de tenir clar com acabareu. I a vegades la manera d'acabar és, espero que n'hagi tret alguna cosa de profit i que, per tant, la pròxima presentació que feu us recordeu d'algunes de les coses que hem dit durant aquests 50 minuts. Moltes gràcies.